La música ens acompanya des dels inicis de la nostra història, ens emociona i està present en molts moments importants de la nostra vida. Avui descobrirem com la música ens influeix i pot ser una eina de transformació i comunicació. Acompanyeu-me fins a Girona. Aquí coneixerem a l'Aitor. El seu projecte és Zoet. Ell viu la música des de l'origen i avui ens explicarà com transforma les emocions en música per explicar-nos la seva història. Hola, Aitor! Què tal? Molt bé, tenia moltes ganes d'arribar aquí, de conèixer-te, de parlar del teu projecte i conèixer una mica què és Zoet. Com comences a dedicar-te a la música i a tindre interès per aquest món? Des de ben petit, que de forma innata jo cantava i era com una forma d'alliberar-me i d'expressar-me i de sentir-me com supercòmode, inclús de relaxar-me, perquè sempre he sigut una persona molt nerviosa, però jo no era conscient de que allò ho fes bé o que pogués transmetre algun tipus d'emoció o que, en base de la influència del meu entorn, de que bé ho fas, i a més, doncs, que a mi em feia sentir tan bé, doncs cada vegada em vaig com formant més, faig classes de cant, estudio teatre musical, entro en contacte d'una forma més real i directa amb tot el que és el món artístic i m'emporto una decepció molt gran. Me'n dono compte de la realitat de lo que és el món artístic, que no tot són flors i violes, i vaig decidir com desvincular-me del món musical perquè vaig sentir que si ho volia portar a la professió, a professionalitzar-ho, havia de passar per segons quins aros que jo no estava disposat. Durant una temporada estudio màrqueting i comunicació digital, em desdico una mica, però tot i així, quan una persona neix artista, necessita expressar el seu art cada dia, o d'alguna manera. Amb el temps d'estar-me dedicant al món del màrqueting, me n'adono de que, ostres, la música ha de sortir per algun costat perquè Forma part de tu. Forma part de mi i jo no sóc això, saps? Jo sóc l'Aitor que s'imagina estant a l'oficina, pujar-se a sobre de la taula i posar-se a cantar i fer un show i o sigui, res a veure, no? Arribo com a la crisi dels 30 i me'n recordo que vaig haver d'agafar una baixa molt llarga perquè a la feina m'estaven fent moving, diguéssim, inclús per temes de condició sexual, etc. El psicòleg em va dir: agafa't una baixa com Déu mana i dedica el teu temps a allò que et faci feliç. Llavors això va ser com un punt d'inflexió bastant gran. Vaig dir, ostres, ara tindràs el temps i els diners per llançar-te a la piscina, no? El projecte Zoet s'està construint amb unes bases molt sòlides i estic molt content de tot l'efecte bola de neu que està suposant. Al final, una situació que atacava directament la teva integritat i la teva salut va ser una oportunitat, la vas transformar a través de la música, que és una eina de transformació, per resoldre la inquietud que tens i la necessitat de comunicar i transmetre. Exacte. I això el que potència és la primera pedra per construir el projecte, que és Aitor. Exacte. Passem de la A a la Z, creant tot un univers i jo vull conèixer més a fons qui és Aitor. Vale, Aitor, on m'has portat ara? Doncs t'he portat als meus orígens, t'he portat al barri de la meva àvia, on m'he criat molts anys de la meva infància, el barri que m'ha vist créixer, el barri que m'ha vist ser més jo en pura essència que mai. Allà dalt està al balcó des d'on he cantat moltes cançons i m'ha escoltat mig barri. Cuando se ponía a cantar ahí en el balcón, una señora que ya se ha muerto, la pobre, bueno, estaba deseando que saliera para oírme cantar. Ha sido muy activo, muy... També recordo això que ara es veu tan fet un nyap. Abans estava tot super ple de vida. En el patio de luces también cantaba para los vecinos del patio. En fin, muy divertido, sí. Me lo llevé al pueblo con 8 años, ¿no? 7, 8 años. 8 años, sí. 8 años, pues formaba sus conciertos. Esta noche en las Eras Chicas, concierto, el Aitor. Y todos los que estaban ahí sentados, pues cantaba. Pues él luego, después de cantar sus canciones, pasaba su gorrita y le daban dinero. Pues 70 euros que recogió aquella noche. Pero no se lo gastaba mal, se lo gastaba en productos de colegio.
Libreta, bolígrafos, lápices. Se'm permetia molt ser jo mateix. Aquell sentiment tan pur dels meus avis, també recolzant-me, permetent-me ser qui jo volia ser, no? Quan tenia 10 anys ja escrivia: Hola, soy Aitor y os voy a decir que me gano la vida cantando, porque me gusta cantar y anuncio y afirmo que me gusta cantar. Cuando voy al pueblo, ¿y el cantador? ¿Qué tal? Digo, y el cantador ya no le conocéis si le veis. Y en la misa, bueno, te quiero decir, de monaguillo. Y suplico a Dios, y suplico a Jesús, y suplico a mis padres y a mi familia que de grande quiero ser cantante. Muchas gracias, muas. Jo ja manifestando, I jo pues, era com que sortia al balcó a expressar als quatre vents qui era jo sense cap tipus de vergonya, cantant el típic Dime de la Bet o coses així. En fin, muchas anécdotas. Qué lástima que no volviésemos a aquella etapa. I era on més lliure i més jo em sentia. Totes les etapes són bonites. Bueno, pero luego ya te vienen unas que ya no quieres estar. Arribo a l'adolescència i canvien les coses. Aquí, pues, vaig viure molta repressió en aquesta escola. Expressar lliurement aquí que m'agradava la música, que m'agradava cantar, que m'agradaven els nois, era un fet bastant impossible. Llavors jo em camuflava siguent un hetero més, per tal d'encaixar, per tal d'agradar. Que et va obligar a haver de fer un creixement personal per poder superar i construir una identitat que aquí no se't va permetre. Exactament. És l'escola que bàsicament em porta fa 2 anys a composar l'EP de Bravata i tota aquesta fase emocional. A Bravata parlo de que sóc homosexual, de que em reprimia, de la ira que em va provocar tot allò, el treball d'acceptació i de superació que faig. I hem parlat d'infància, d'adolescència, de com construïm aquesta identitat, que és de la que parlaves que cantaves a Bravata. Què sentirem amb el que està per vindre? Un cop faig aquesta evolució, que em trobo, no? Com experimento, doncs, les primeres vegades sexuals, la por a enamorar-me, com experimento l'amor, com experimento el desamor, etc etc. Llavors, pues, és una mica el camí posterior a aquesta Bravata que vaig llançar 2025, doncs, perquè li segueixi donant sentit a la saga de la meva vida. Ha estat un plaer vindre fins aquí a Girona, conèixer-te a tu, conèixer el teu projecte, i ara el que volem saber a Catalans d'Abans és on podem conèixer més del teu projecte, trobar la música nova que vagi sortint durant aquest any i poder seguir tot el que fas. Vull anunciar-vos que hi ha molt Zoet per endavant i que al setembre de 2026 ens veiem amb un àlbum nou que podeu seguir a totes les meves xarxes socials @soyzoet i estaré encantat de que aquesta comunitat Z es faci més gran i que ens anem veient properament als escenaris. Oh, i tant que sí, ja el podeu seguir. I nosaltres ens veiem aviat. Adeu! Adeu!